Hola, xiques! Aquí tenim la mascota de la classe que presenta aquest programa, que es diu Josefo. Un aplaudiment per Josefo, sisplau. Molt bé, avui us vinc a presentar i a ensenyar i recomanar, potser, Nimona, que és aquest d'aquí. Jo me'l vaig llegir fa temps i em va agradar bastant. També hi ha la pel·lícula, que està bastant bé. Doncs va d'una nena que se'n va a un castell perquè vol ser dolenta, vol ser una villana. I se'n va en el dolent més famós que hi ha a demanar-li si pot ser com la seva còmplice. Doncs primer es nega, hi ha una història, però al final sí que ho són i es fan doncs com un club, no? I no us puc regalar res més perquè tot l'altre serien spoilers, però jo us dic que està molt xulo i sí, si us el voleu llegir, bueno, és de l'ha fet Noelie Stevenson i doncs això, que és molt xulo. Hola, em dic Alba i avui us recomanaré el llibre El niño brujo de la Molly Knox i la editorial és el Harper Kids. És un llibre que m'ha agradat molt perquè hi ha molta màgia i encanteris màgics. També va que d'aquest nen vol aprendre encanteris màgics, però la seva família està prohibit. I el seu és una màgia diferent que es transforma en diferents animals i caça. També hi ha com un dimoni que al principi és bo, però al final no tant, que és aquest que ara us mostraré. No fa una mica de por, però és com que vol ajudar als nens per transformar-se millor, però després només estava aprofitant dels nens perquè facin coses per ell. És un llibre bastant curiós i divertit. A mi m'ha agradat molt i per això us ho recomano. Gràcies. Avui us us recomanaré un llibre que es diu El viaje de Yaya. El viaje de Yaya és una col·lecció de 3 llibres. La protagonista és la Yaya, aquesta nena d'aquí, junt amb la seva mascota, que es diu Pipo, que és un ocell. El llibre va de que el seu país és en guerra i ella just aquell dia havia d'anar a un recital de piano. I els seus pares li diuen que no vagi, que havien de fugir del país, que en aquest cas era Japó. La nena no fa cas i s'escapa de casa i se'n va al seu recital, però quan surt del recital el seu país estava en molta guerra i no podia quasi sortir i es troba amb un nen i se'n van tots junts a fer món. I no us dic més perquè seria un spoiler. També estan al llibre el 2 i el 3. El 2 és aquest i el 3 és aquest. Per cert, aquest és l'1. L'editorial és Komodo. No. L'editorial és Kodomo. I els autors són Omont, Martí i Golo. I aquesta és la meva recomanació.
Yo recomiendo El dulce hogar de Chi, creado por Konami Kanata. Me gusta mucho cómo dibuja los gatos y me he leído toda la colección. Al principio me da un poco de pena porque el gatito se pierde, pero cuando encuentro una familia, las historias van haciendo más divertidas. ¡Le doy la máxima puntuación! Tot comença en una vila amb el nostre protagonista, en Ruffy, de 6 o 8 anys, que té un gran somni, fer-se pirata i anar a la recerca de One Piece. Però té un inconvenient. De petit es va menjar una fruita del diable que li va donar poders elàstics i per culpa d'això no pot nedar. Però a part d'aquest inconvenient va estar 10 anys entrenant i al final va fer-se a la mar i va aconseguir companys per poder investigar. Això ho recomano aquest còmic el recomano per les persones que els agradin a les històries de pirates, d'aventures i d'humor, perquè té molt d'humor això, aquest còmic és molt graciós. Hola, yo me he llegit Hay algo en el sótano y l'autor és Ben Hatken i la història tracta de que un nen supera les seves pors. També el dibuix a mi m'ha agradat bastant. Cada pàgina com que és d'un color i a mi m'ha agradat perquè té poca lletra i es llegeix bastant ràpid. I això ja és tot. Adéu! Hola, hoy voy a recomendar un libro que se llama Spy to Family. El autor se llama Tatsuya Endo. Lo he elegido porque me gusta mucho y también porque es muy buen libro. La historia trata de un espía que hace una misión y necesita conseguir una familia en poco tiempo. Va y adopta a una niña llamada Anya y después conoce a una mujer que se llama Yor y hacen una familia por poco tiempo. La escriben a un colegio muy privilegiado. Espero que os haya gustado la recomendación. Adiós. Hola, hoy os voy a presentar Love for a Walk, que es un libro que ha hecho Nuria Sanguino, que es ella, que fue nuestra profesora de dibujo durante, para mí, 2 años, pero fue 3. Y es el mejor libro del mundo, es de Ora Comics y va de que hay una chica que se llama Pam que tiene un perro y lo quiere mucho. Entonces quiere hacer todo lo posible para cuidarlo muy bien, pero el perro no le hace caso. Entonces se encuentra con un chico y pues ese chico le adiestra al perro y ahí pasa toda una historia que no puedo contar porque sería spoiler. Y bueno, este libro yo le pongo un 1000 de 10, infinito de 10, que es el mejor libro del mundo y que os obligo a comprároslo, ¿eh? Adiós. Venga, a empezar el baile de Ola. El baile de Hola. Hola, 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 hola. Hola. Sí, yo cuando haga... Hola. Mira, ¿ves? Ahí está blanco, ¿no? Tengo miedo. Ahí se pone verde, significa que ya hizo foco. Ahí está el foco. ¿Sí? Pero no... Hola, me llamo Pepita. No, mejor, Pollo. ¿Qué? Es el viaje de Yaya.
Es igual, es igual. Sune. Hola, me llamo Marisa y me gusta dar vueltas como una loca. Y tengo un grillo en el ojo. Hola, soy un viejo cascarrabias y no me aguanta la espalda. ¿Qué? No, que yo no voy. Ah, vale. Vale. Sí, va. Cuando digas te dejo. Sí. Va, cuando quieras. La mejor acción del mundo. Oye, ¿vas a poder poner la música de la Macarena? Sí, mira. Más pegada, más. Prepara, 1, 2, 3. Dale alegría a tu cuerpo, Macarena. Tu cuerpo para darle alegría a cosas buenas. Dale alegría. ¿Qué pretendes? El plano. ¿Qué es el plano? El plano. El plano. Oh, mira, un monstruo viene a verme. Hola, soy un marinero. Acabo de llegar de un viaje por el mar. Maté 15 ballenas y también hice otros estragos múltiples en la vida marina. Y secuestré barcos y destruí ciudades. Y... este es mi amigo el loro Sebastián. Hola, Sebastián. Ven, ven, Sebastián, ven. Ay, qué lindo eres, Sebastián. Cómo nos divertimos en el mar haciendo cosas de pirata.